Benvinguts a l'Info Taronja d'avui, dijous 22 d'abril del 2021, vigília de Sant Jordi. El govern ha anunciat una petita relaxació de les mesures per pal·liar els efectes de la Covid-19 per diversos col·lectius. El més rellevant és l'aixecament del confinament comarcal. La masia de Can Gom de Calldetenes s'ha salvat de l'enderroc per la redacció del nou POUM del municipi. Ajuntament i entitats del poble celebren la salvació d'aquesta masia. Els agents rurals han denunciat a dues persones pel cas del ualabí que fa poc més de 2 mesos es va passejar pels carrers del centre de Roda de Ter. La vacuna de Janssen ha arribat finalment a Catalunya. A diferència de les que han desenvolupat altres farmacèutiques, aquesta aconsegueix la immunitat amb només una dosi. El govern ha anunciat una nova modificació de les mesures per acabar amb el creixement de la Covid-19. La reunió del Procicat ha presentat unes mesures d'obertura per a la propera setmana que, a diferència dels 15 dies o 3 setmanes actuals, es revisaran cada setmana. La dada més rellevant és que es tornarà a obrir el confinament comarcal. La consellera de Salut, Alba Vergés, ha anunciat aquest matí que el Procicat ha aprovat l'aixecament del confinament comarcal a Catalunya i una relaxació de les altres restriccions a partir del proper dilluns dia 26. Un altre canvi important afecta la restauració, ja que els bars i restaurants dels centres comercials podran tornar a obrir. En l'àmbit del comerç, les limitacions de superfície queden suprimides i s'elimina la restricció dels 800 metres quadrats, però es manté l'aforament del 30%. Els alumnes de batxillerat i cicles formatius recuperen les classes totalment presencials. Aquest matí, doncs, en la reunió del Procicat s'han pres algunes consideracions que ara mateix puc exposar. En primer lloc, l'obertura del perímetre comarcal i la circulació, en aquest cas, doncs, en tot l'àmbit del nostre país de Catalunya. En segon lloc, es recupera la presencialitat en batxillerat i cicles formatius. S'obren també la restauració dels centres comercials que es mantenia tancada i s'obrirà amb les mateixes condicions que la resta de la restauració, és a dir, amb un horari seguit, continuat, de 7:30 del matí, de 7:45 del matí fins a les 5 de la tarda. També hi ha un canvi en l'aforament de les activitats esportives i dels actes religiosos que passa del 30% al 50%. La desescalada també permet a partir de dilluns les reunions sense límit de grup bombolla, però es manté la limitació de 6 persones en les trobades. Per últim, també es relaxen les restriccions als equipaments esportius i centres de culte. Als gimnasos, l'aforament passa a ser del 50%, que fins ara era del 30% a l'interior i del 50% a exteriors i piscines. I als centres de culte també s'amplia l'aforament del 30% al 50%. Tot allò que no sigui imprescindible, tinguem encara un punt de paciència, una paciència d'un mes de 2 mesos que ens permeti que aquest ritme que explicava de vacunació la consellera, 300.000 en una setmana, escolti'm, això és 1.200.000 en un mes, i en 2 mesos 2.400.000, i per tant estem parlant de que seguir en aquesta línia ens permetrà realment poder doblegar doncs, aquest virus. Alba Vergés també ha informat que, ara per ara, la vigència de les mesures serà de 7 dies, és a dir, des de la mitjanit del dilluns 26 fins a la mitjanit de dilluns 3 de maig. La masia de Can Gom de Calldetenes estava amenaçada de ser enderrocada pel nou pla de les adoberies de Calldetenes. Ara, amb la redacció del Pla d'Ordenació Municipal del Poble, s'ha aturat aquest enderroc. Can Gom és una masia catalogada que data del 1729. Can Gom, una masia del segle XVIII de Calldetenes, s'ha salvat de l'enderroc per la redacció del nou Pla d'Ordenació Urbanística Municipal i la suspensió temporal de llicències aprovada fa uns dies per l'Ajuntament de Calldetenes. Els propietaris de la masia, construïda el 1729, ho havien demanat uns dies abans, però el tràmit ha quedat aturat a l'espera del que proposi l'equip redactor. El regidor d'Urbanisme, Abel Blancafort, aposta per la conservació i creu que cal buscar una sortida que doni viabilitat econòmica a la propietat perquè es pugui mantenir. És una propietat privada, la qual el manteniment amb aquestes finques grans
i masies molt grans, val molts diners el que és el manteniment. Normalment s'han deixat en desús, i quan es deixen en desús perquè hi havia masovers o perquè queden tancades i la gent marxa del poble, els propietaris no són del poble o no en fan un ús, es van degradant i costa molt acabar-ne traient un rendiment perquè la inversió és molt alta. Per tant, de la mateixa manera que dic que crec que s'ha de conservar, també se'ls ha de donar una viabilitat. Un dels portaveus de la plataforma Adoberies No, Gil R, celebra la suspensió del permís d'enderroc i els passos que s'han seguit des de l'Ajuntament amb l'elaboració del catàleg d'elements patrimonials. Explica que van saltar-los les alarmes quan van veure un anunci d'una immobiliària amb la fotografia de Can Gom. La finca es venia per 1,2 milions d'euros amb la descripció que s'hi podrien fer 22 habitatges unifamiliars. Fa qüestió d'uns mesos, doncs, que a les xarxes socials una immobiliària es vol vendre Can Gom, i no només se'l vol vendre o està a la venda, sinó que a més hi posa que hi ha la possibilitat de construir, no sé si eren d'unes 20 a 25 habitatges. Aquí nosaltres, doncs, comencem a disparar una mica les alarmes i pocs dies després observem que els propietaris, doncs, registren a l'Ajuntament o entren a l'Ajuntament la possibilitat, doncs, d'enderrocar aquest edifici. Aquí nosaltres sí que ja entrem a tot drap i intentem, doncs, esbrinar a veure què està passant aquí. Segons expliquen alguns veïns, fins fa 3 anys hi vivia una dona, però va morir, i en aquests últims temps només s'utilitzava esporàdicament per fer-hi alguna celebració. Tot i això, la plataforma veïnal celebra la suspensió. I segurament recordaran aquestes imatges. Doncs bé, ara els agents rurals han denunciat a dues persones que estarien relacionades amb aquest ualabí. Són dos germans del municipi de Roda de Ter. Són els propietaris d'una hípica de la qual s'hauria escapat l'animal. Segons el cap regional dels agents rurals a la Catalunya Central, es va fer un operatiu conjunt entre 3 regions rurals per descobrir l'origen, el destí i el perquè de l'escapada del ualabí a Roda de Ter. Ara, els dos acusats hauran de fer front a multes d'entre 100 i 2.000 euros per no haver evitat l'escapada de l'animal exòtic, per no avisar l'administració de la seva pèrdua i un altre per no tenir un dels seus espais catalogats com a nucli zoològic. I la vacuna de Janssen ja ha arribat a Catalunya. Des d'aquest mateix dijous, els centres d'atenció primària han pogut vacunar la població d'entre 70 i 79 anys amb aquesta vacuna monodosi, que farà avançar més ràpidament la cursa cap a la immunitat de grup, ja que amb només una dosi els vacunats ja són immunes al virus. La vacuna de Janssen ja ha arribat a Catalunya. A partir d'aquest dijous, diferents centres d'atenció primària de tot el país han començat a utilitzar el vaccí. De moment, Catalunya ha rebut 24.000 dosis d'aquesta vacuna, que a diferència de les que s'estaven administrant fins ara, requereix només d'una dosi per ser efectiva i no de dues. Aquestes dosis estaven encallades al magatzem central del Ministeri de Sanitat, a l'espera de la investigació de l'Agència Europea del Medicament respecte als casos de trombos que s'hi havien relacionat. Aquestes vacunes es faran servir per vacunar els ciutadans d'entre 70 i 79 anys, una vacunació que fins ara es feia amb Pfizer i que continuarà fent-se amb els dos fàrmacs. A partir d'aquest dijous, i a mesura que vagin arribant les vacunes, els centres d'atenció primària de Catalunya podran avisar els seus usuaris d'aquesta franja d'edat per posar-se aquesta nova vacuna monodosi. Més enllà de l'efectivitat, la vacuna de Janssen destaca precisament per aquest fet, que amb una punxada, la persona vacunada en té prou per assolir la immunitat davant del coronavirus. Això permetrà encaminar-nos més ràpidament cap a la immunitat de grup. I fins aquí l'informatiu. Tot seguit us deixem amb el termòmetre, amb especial de la prèvia de Sant Jordi. Després, una nova edició del De Tot i Més, i en acabat, en Gerard Presseguer ens presentarà en Guillem Roma a l'Espremadora. El recordem que demà és la Diada de Sant Jordi i que des de Canal Taronja Televisió us oferirem un especial de Sant Jordi amb el millor de la jornada a les comarques d'Osona i el Moianès. Moltes gràcies per la confiança i fins aviat.